Si els polítics, com ara Vox, s'atreveixen a dir que hi ha més dones assassines de la seva família, els seus fills, els seus marits, els seus pares, que dones matades per la seva parella, cosa que es pot desmentir només fent un clic a la web del Consell General del Poder Judicial, per exemple, per veure que aquesta dada és absolutament mentida, com és possible que els polítics utilitzin la mentida descarada tan freqüentment si poden ser descoberts als 5 minuts? Per què ho fan? Clar, aquest és el problema. I fins i tot mentires absurdes, absurdes. En podríem trobar un munt d'exemples, però a mi em va veure que és una insignificància absoluta, però precisament per ser tan insignificant un que em va cridar l'atenció. En una entrevista televisiva, Donald Trump va dir en un cert moment: jo sóc la persona que ha sortit més cops a la portada del Times. Va dir 14 o 15. Clar, automàticament vas, com es diu, googlejar, no? Googleges, i no era ell. No era ell. Ell va sortir 11 vegades i el que més havia sortit era Kissinger 55 vegades. Llavors penses, però com pot ser tan sapastre? No ho veus que és tan fàcilment desenmascarable i a més és tan inútil aquesta mentida? Llavors penses, igual no, igual no és tan tonto com pensem. Ni és tan inútil, potser. Exacte. Al fons, jo diria que és com si... Bueno, és difícil igual explicar-ho així en poques paraules, però en el món de la postveritat, el que et deia de la nostra credulitat, em sembla que la veritat sempre hi ha d'haver un criteri. Tradicionalment, el criteri de veritat sempre havia sigut l'adequació del discurs a la realitat dels fets. O sigui, per saber si un determinat discurs és veritable o no, el que fèiem és mirar si es correspon amb els fets, ho és o no. Llavors, això s'ha anat debilitant i per circumstàncies que, si vols, després les parlem, filosòfiques sobretot, cada vegada aquesta referència als fets s'ha anat diluint més, en principi perquè no podem conèixer els fets o pel que sigui. Llavors, el criteri de veritat és com si l'haguéssim interioritzat. I és clar, si... Què vol dir interioritzat, el criteri de veritat? Sí, si el meu discurs, per saber si és veritat o no, ja no el puc comparar amb una realitat exterior, llavors el criteri per saber si és veritat que ja no és comparar amb... Si jo dic que aquí hi ha un llibre, el meu discurs és verdader perquè es correspon amb el que hi ha. Però si jo he de buscar la veritat del meu discurs sense mirar fora, perquè ja no hi crec en res de fora, llavors el criteri és interior. I quin és aquest criteri? Doncs o bé l'interès, o bé la utilitat de cara a la supervivència, de cara a la meva felicitat. O sigui que s'ha interioritzat en el sentit de que és subjectiu. És a dir, ja no compten els fets de cara a la meva veritat o no, de cara a la veritat del que dic. Això que pot sonar bé, fins i tot pot sonar interessant des del punt de la filosofia, quan ho trasllades als exemples que hem vist, resulta per mi que es converteix en una potestat més del poder. Si el criteri de veritat està en l'interior de qui emet el missatge, en realitat el que vol dir és que si jo tinc prou poder mediàtic, polític, fins i tot militar o com vulgui, econòmic, per imposar el meu missatge, llavors és el que estic fent. I jo estic creant la veritat. La veritat és el que jo dic perquè tinc el poder. Exacte. I quin sentit tenen aquestes mentires tan absurdes o tan inútils, si vols? Com si estessin marcant territori. Veritat és allò que nosaltres considerem que és veritat. I jo sóc qui marca les veritats. És com si estigués exercint de líder de la tribu epistemològica. El que diuen els meus és el que accepto. Però perquè això hagi passat, m'ha interessat molt en el llibre el camí que hem recorregut per arribar a aquest punt. Tu n'atribueixes al pensament postmodern, a la postmodernitat, el germen de la postveritat posterior, en el sentit de que planteges que la postmodernitat és una reacció a les certeses fortes, les ideologies fortes que hi havia en el segle XX que van portar els desastres que van portar, des del totalitarisme nazi al totalitarisme soviètic. Llavors, com una reacció a aquest totalitarisme o a aquestes idees fortes que porten, segons els postmoderns, a intentar imposar-les a tots els altres, sorgeix un relativisme absolut. L'ha de dir, no necessitem veritats, no hem de tenir veritats. Cadascú té la seva veritat.
Però, clar, això a on ens porta? És a dir, si cadascú té una veritat, com podem parlar? Com es posarem d'acord sobre què hem de fer amb el món, o amb un país, o amb la vida, no? Clar. Estic plenament d'acord, tal com ho has resumit i la pregunta que t'has fet. No, ho he resumit del teu llibre, eh? No, bueno, clar. Igual per això m'agrada. És exactament així. O sigui, és indubtable que al llarg de la història i al segle XX un superàvit de veritats, un superàvit de certeses ens ha portat a la monstruositat. Estic tan convençut de que tinc la veritat i aquesta veritat és tan important i tan bonica, tan noble, que això justifica tots els mitjans. I a més, els que no estan d'acord amb mi no els he de respectar perquè estan equivocats, perquè com que jo tinc la veritat, ells no. De fet, el respecte és quan intento imposar la meva veritat. O sigui que això va passar així. I jo diria que la frontera està més o menys a meitat del segle XX, a partir de la Segona Guerra Mundial. I és curiós, si agafes una història de la filosofia del segle XX, per exemple, la primera meitat bull d'autors interessantíssims, profundíssims, i a la segona meitat del segle XX pràcticament hi ha un desert filosòfic, amb alguna excepció, o amb autors que potser serien de segona o tercera fila, però com que no n'hi ha de més interessants. I això per què? Doncs perquè els hi va semblar això. És com si ja no és temps de defensar veritats fortes, veritats. El raonament dels postmoderns és molt simple. Un excés de veritat, una veritat en majúscula, ens ha portat al dogmatisme, a la intolerància, al fonamentalisme i al final a la violència. Llavors, per exemple, això Batim ho diu. Si jo vull reduir les conseqüències, vull reduir la violència, vull que no torni a passar mai més el que va passar, he d'anar a la causa i eliminar la causa. El principi de reducció de la violència el que diu és que si afebleixo la noció de veritat, llavors s'afeblirà també. Tot serà relatiu i ningú podrà imposar res. Exacte. El que passa és que això és veritat, i jo diria que tenen raó comparant la situació actual que nosaltres denunciem amb la que aquella, evidentment que hem guanyat, que no estem tan malament com en aquests temps, però ja han sorgit uns inconvenients imprevistos. De fet, jo estic convençut que l'amenaça pot ser més clara que hi ha actualment a la democràcia no és de fanàtics que creguin massa en les seves veritats, sinó a mi em fa més por al contrari. Gent que com que no creu absolutament en res, que no té cap principi moral, cap valor, té les mans totalment lliures per poder fer el que vulgui. Jo diria que continuar pensant en els termes dels postmoderns és una mica anacrònic, o sigui, serveix perfectament com a categoria per entendre el que va passar al segle XX, però avui dia no és exactament això.